Operació sortida de Setmana Santa i milers de peninsulars han triat les Balears per passar uns dies de vacances. De fet, ja han començat a arribar. Margalida Vidal, bon vespre. Hi ha molt de moviment ara a l'aeroport de Palma? Bon vespre. Com veus, la situació és molt tranquil·la ara mateix a l'aeroport de Palma, però déu-n'hi-do el volum de passatgers que han vist durant l'hora baixa, tant a les sortides com a les arribades. Aquest cap de setmana, 1.780 avions passaran pels tres aeroports de les Illes Balears. Això són un miler manco que aquest mateix cap de setmana prèvia a les festes de Pasqua de l'any passat. Recordem que enguany la Setmana Santa cau el mes de març i l'any passat va ser una mica més tard, a principis d'abril. En total, entre avui i dilluns, dia 1 d'abril, passaran 6.900 vols per Mallorca, per Menorca i per Eivissa. Sigui com sigui, durant l'hora baixa, el degoteig de passatgers a les arribades de Sant Joan ha estat constant. Molts venen de la península a visitar familiars i amics durant el cap de setmana o ja queden durant totes les festes. Pues un poco de playa, pues comer fuera, algo de procesiones también. Fins dilluns només, el cap de setmana i un dia més. A veure la família, els predins, les germanes, els cosins d'ells. ¿Cuánto días esteu? 10 días, fins dia diumenge, fins dilluns. Y tenemos amigos, familiares, pero iremos para nuestro aire y ya veremos luego si quedamos también con ellos. Bueno, la meva parella viu aquí i doncs viatjo de tant en tant els caps de setmana puntuals aquí, doncs ara m'ha tocat. Ara mateix la situació és d'absoluta normalitat, però avui matí s'han pogut veure llargues cues als controls de seguretat. El TAP ha estat sobretot entre les 7 i les 11 del matí. Aena ha reconegut que la situació era inusual, però no ha sabut explicar el per què. Diuen que no hi havia cap vaga convocada per avui. Sí que és cert que ha circulat el rumor d'una possible vaga encoberta entre els treballadors de l'empresa privada de seguretat Trablissa. Aquests, però, asseguren que tothom ha acudit al seu lloc de feina i ha fet l'horari que els tocava. Aquestes cues han fet que alguns passatgers aquest matí hagin perdut els seus vols. De fet, han pogut parlar amb un grup de 9 persones que havia de viatjar cap a Sevilla i que després d'esperar durant 45 minuts al control de seguretat, quan han arribat a la porta d'embarcament, l'avió ja havia tancat les portes. Aquest grup, en concret, ha decidit comprar un altre passatge i avui, hora baixa, sí, han pogut partir cap a Sevilla. Perquè aquesta gent jo entenc que tinguin les seves reivindicacions i tal, però el que no pot ser és que tinguin aquí 2.000 persones esperant per passar un punyetero control. Que tinguin 7 o 8 arcs i hi hagi 2 persones, o 3, fent el cuento encara damunt. Cada dos que passaven, el control d'explosius i hi havia la sabata. He hagut de cercar un altre bitllet, tenia un que ja ha partit, ha hagut d'anar a través de Barcelona. Una possibilitat és xerrar amb Aena o fer una reclamació a Aena, perquè al final és un tema d'organització d'aeroport.